Si Obama és reelegit, el dossier sirià se'l trobarà obert. Avui els rebels han conquerit aquesta base de míssils a Damasc i hi ha hagut un nou incident armat a la frontera turca. El Consell de Seguretat de l'ONU ha condemnat finalment l'atac sirià de dimecres, tot i les reticències de Rússia, que temia que el text avalés una intervenció internacional. Davant de les especulacions que Turquia vulgui aprofitar la situació per llançar una incursió, els experts amb què ha parlat TV3 coincideixen. No volem la guerra, ni mai la voldrem. És sincer el primer ministre turc quan diu que Turquia no intervindrà a Síria? La qüestió ha estat debatuda a les jornades sobre la primavera àrab que l'Institut Europeu de la Mediterrània ha celebrat aquests dies a Barcelona. Hi ha hagut represàlies proporcionals. N'hi haurà més també en el futur. Però no crec que arribem a veure les tropes turques trepitjant el territori sirià. Turquia ha reaccionat d'una manera molt limitada i controlada. Per tant, Turquia és molt meticulosa amb el poder de les seves reaccions i utilitza més aviat els canals diplomàtics. L'opinió pública, incloses les províncies que voten el partit d'Erdogan i la gent que el vota, està en contra de qualsevol forma de guerra. La gent pensa que Turquia està pagant un preu molt alt, rebent refugiats i amb un increment del terrorisme, i tot perquè el govern s'ha posat en contra del règim del president Al-Assad. L'última cosa que Erdogan voldria veure abans de les eleccions presidencials directes, que per primer cop es faran a Turquia, són bosses amb cadàvers de soldats turcs arribant de Síria. A Turquia no li interessa que s'agreugi el conflicte abans de les eleccions als Estats Units. Per tant, penso que si no és dins d'una coalició amb l'OTAN, Turquia no anirà més enllà en l'intervenció a Síria.